Mentrestant els expliquem que es calcula que 4 de cada 100 morts tenen a veure amb l'alcohol. Aquesta és, de fet, la substància que causa més urgències hospitalàries, segons dades del Sistema d'Informació sobre Drogodependències. En el marc del Dia Sense Alcohol, que se celebra avui, el Col·legi de Farmacèutics de Tarragona ha impulsat una campanya de sensibilització per reduir el consum d'aquest tipus de begudes. Un consum, per cert, especialment estès entre la població d'entre 15 i 64 anys. Joan Ballar, explica'ns com ens poden ajudar, en aquest cas, els farmacèutics. Doncs ens poden ajudar principalment coneixent aquests riscos associats al consum d'alcohol. Uns riscos que a vegades com a societat no en som molt conscients, perquè l'alcohol és una droga que està molt acceptada i a vegades costa saber què és un consum de risc i què no. És per això que el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, com bé deies, ha iniciat aquesta campanya, sobretot per xarxes socials, però també amb tríptics com aquest, que es poden trobar a les farmàcies d'aquí de Tarragona, per una mica explicar, com dèiem, els riscos que suposa l'alcohol. Toni Beciana, president del COFT, explica'ns una mica quins són els principals objectius que s'han volgut assolir amb aquesta campanya. Doncs bé, aquesta campanya s'emmarca dintre del Dia Mundial Sense Alcohol, que és el 15 de novembre, que celebrem cada any. És una data fixada per l'OMS per a promocionar missatges d'aquests de salut pública, de prevenció, no?, del consum de risc. I el lema d'aquest any seria suma i pren menys alcohol. Estaríem dintre la setmana de sobresensibilització del consum de risc, que va des del dia 14 fins al dia 20. I els objectius serien això, doncs una miqueta retardar l'edat d'inici en el consum, fer complir la normativa vigent, intentar evitar els riscos d'un consum excessiu d'alcohol i, per tant, al final, sensibilitzar, el que tu deies molt bé, a la població, no?, de que és una substància que té uns certs riscos i és bo que en siguéssim coneixedors. Les farmàcies tenen un paper molt important a l'hora de que la gent entri al sistema de salut i, per tant, també teniu un paper rellevant a l'hora de detectar possibles casos de persones amb problemes d'alcohol, o si no també recomanar que no es consumeixi alcohol amb determinats fàrmacs. És a dir, que les farmàcies tenen un paper actiu pel que fa als consums de risc d'alcohol. Sí, exacte. Com bé dius, la farmàcia forma part del sistema de salut, seria el primer esglaó, no?, d'entrada al sistema de salut, i per tant hem d'ajudar tant a la població a curar-se de les seves malalties, com també fomentar els estils i hàbits de vida saludables. En aquest cas, estaríem fent aquesta campanya que forma part d'això, no?, de promoure estils de vida més saludables. Moltes gràcies, Toni. Aquesta campanya del Col·legi de Farmacèutics l'ha impulsat concretament el grup de treball que es dedica a l'àmbit específic de l'alcohol, i qui coordina aquest grup és la Cristina Guzmán. Cristina, a vegades ens costa saber què és un consum de risc d'alcohol. Explica'm una mica quins indicadors podem tenir com a societat per dir tinc un problema o detecto que algú del meu entorn té un problema. Sí, com bé dèieu, és una substància que està molt integrada a la nostra societat, a la nostra cultura, i que a vegades banalitzem els seus riscos, no? Llavors, cada persona té una circumstància personal. No és el mateix una persona que està embarassada, una persona que és polimedicada o que té alguna patologia en concreta. Llavors, en aquests casos, sí que és a la farmàcia precisament on tenim més dades sobre tot el que pren, tot el que li passa, i podem fer una mica de consell, no? Però a nivell d'usuari, diguéssim que hi ha una forma senzilla de calcular si el nostre consum d'alcohol ens pot suposar un risc o no a la població general, i és amb el càlcul del que es diuen les UVs, les unitats de beguda estàndard. Una unitat de beguda estàndard equival a 10 grams d'alcohol, i aquests 10 grams d'alcohol es trobarien en una copa de vi, en una copa de cava, en una cervesa, o hi ha les begudes amb més graduació, com podria ser el conyac, el whisky, aquest tipus de beguda, quan ens fem un combinat, suposarien 2 UVs. Llavors, el que podem fer és anar sumant la quantitat d'UVs que consumim diàriament o a la setmana, i hi ha uns límits, no?, per tant si són dones o homes, hi ha una mica de diferència. Llavors es consideraria que un home té un consum de risc quan pren més de 6 UVs en un mateix moment, en una mateixa ocasió de consum, o en cas de les dones 5 UVs en una mateixa ocasió de consum,
o en el cas de consum setmanal, si sumem tot el que prenem durant tota la setmana, es consideraria que els homes tenen risc a partir de 28 UVs setmanals o de 17 UVs setmanals en el cas de les dones. Llavors, bueno, és una forma fàcil de saber si més o menys estem dins dels marges de risc o no. De totes formes, també hi ha, avui dia que estem tan dins de la tecnologia i tot ho tenim al mòbil, hi ha aplicacions també que serveixen per calcular les UVs o un possible consum. Moltes gràcies, Cristina. Doncs ja ho sentiu, tot un seguit d'eines que ens han d'ajudar a ser una mica conscients dels riscos de l'alcohol i ara és un bon moment per fer-ho amb tot aquest material que ens dona el Col·legi de Farmacèutics de Tarragona. Així mateix, aquests consells que nosaltres compartim a través de la petita pantalla. Moltes gràcies, Joan.